produccions present. Tomato assassin. El planeta verd. Abans, un planeta ple de llum i vida. Ara, en tenebres per una extensa mana de l'olor que enfosqueix el planeta. Ara, un planeta àrid. La invasió dels morcs va condemnar el planeta a la foscor. La seva tecnologia va contaminar un món verge de màquines, però d'això ja fa molt. Al finalitzar i perdre la guerra i els seus amics, una verdura s'amagava a les ombres, creant terror entre els seus invasors. Els Works tenien por d'aquell qui matava i es menjava les seves víctimes i ho feia quan menys ho esperaven. Deien que era immortal, un monstre sense pietat.